posicionament dels grups. Gràcies. Sobre la moció 21, moció sobre els comptadors telegestionables, aquesta moció és una moció necessària que neix de la Confap i que ja s'està proposant també a d'altres municipis. He de dir que m'agrada més el redactat previ a l'última modificació, que era una còpia literal de la Confap. L'acord tercer que hem modificat crec que s'excedeix en la mesura, ja que proposeu l'obligació per a les companyies de traslladar els comptadors a zones comunes, quan crec que l'obligació de la inocuïtat d'aquests comptadors seria més que suficient. Un cop dit això, el que passa... No, era sobre el tema del tercer acord, que proposeu l'obligació de que canviïn els comptadors i passin a zones comunes de les comunitats, i jo crec que assegurant la inocuïtat del comptador ja seria prou, que és més o menys pel que treballava la Confap. Un cop dit això, el que passa en aquest país amb les companyies subministradores és de traca. Tenen un marc legislatiu que els protegeix gairebé sempre i els obliga gairebé mai. En aquest cas, que pot semblar molt tècnic, més enllà del tema de la protecció de dades que donaria per un ple sencer, per allò de senyor Google, Gran Hermano i totes aquestes coses que ja ens controlen per tot arreu, hi ha un tema de salut en aquest cas que sí que crec que és prioritari. A nivell català, els comptadors que ens obliguen a posar són comptadors PLC, és a dir, són uns comptadors que utilitzen la mateixa xarxa elèctrica com a canal de comunicació emetent senyals de baixa freqüència. Tot això sense saber del cert si poden ser perjudicials o no per la salut i sense tenir en compte que hi ha gent especialment sensible amb les baixes radiacions. Però a la resta del país, perquè aquí parlem d'Endesa i parlem de Catalunya, a la resta del país podem parlar també d'Iberdrola. Iberdrola proposa un altre telecomptador que va per antena de telefonia, amb la qual cosa també tenim un emissor de radiacions que no podem parar i que està constantment encès. O sigui que tampoc la solució que proposa l'altra meitat de la població estatal, que són els usuaris d'Iberdrola, en aquest cas tampoc seria innòcua. A altres països, com Alemanya, sí que han trobat la solució. La solució són uns comptadors que funcionen per fibra òptica, aquesta fibra òptica està protegida, no emet cap tipus de radiació i és segura per tothom. Llavors, com la moció proposa acords en aquest sentit, mesures de prevenció, de control per tal de garantir que els sistemes que s'instal·len a les nostres cases són totalment innocus, votaré a favor. Respecte a la moció per la gestió directa de serveis d'atenció a les persones i el tema del PIM, és una moció que barreja moltíssimes coses i planteja algunes coses que no són tampoc assumibles des de l'Ajuntament. El primer acord parla de la gestió directa de les escoles bressol, el tercer de la construcció d'una residència quan no tenim ni competències, el cinquè demana que s'inscrigui a l'Ajuntament com a empresa constructora, després també parla de pressupostos de rescat social, la creació d'un viver d'empreses que ja tenim o la inscripció... Al final no sé què està dintre del rescat social de totes aquestes mesures que proposeu dintre de la moció. En tots els respectes, de veritat que crec que la moció té molt bona intenció, però crec que si l'haguéssiu separat una mica o li haguéssiu donat una mica una volta més, doncs potser sí que s'hauria pogut aprovar, però jo almenys no puc votar a favor d'aquesta moció. I sobre la de l'ampliació de la xarxa d'habitatge públic, passa una mica també el mateix que l'altra moció. Inclús no sé si el podeu també inclòs dintre del mateix pacte de mides per al PIN i el PAM. Els acords tercer i quart que proposeu a la moció són acords que ja es duen a terme, ja s'estan portant a terme actualment. L'acord segon, que parla també d'establir una partida per rehabilitar o adequar els habitatges de lloguer social, és un acord que vam prendre en aquest ple fa escassos mesos, una partida de 300.000 euros per adequar també vivendes de protecció oficial. I després tampoc el primer acord que proposeu 800.000 euros l'any per comprar habitatges per al parc municipal, tampoc entenc d'on surt aquesta xifra, perquè són 800.000 o 9,5 milions o 200.000 o 150. No entenc d'on surt aquesta xifra. La qual també crec que està molt bé la moció i que té molt bona voluntat, però crec que a l'hora de fer una proposta s'hauria una mica, no sé si acordar o arribar a un punt on tots estem d'acord en aquest tipus de mides, per la qual també votaré en contra d'aquesta moció. Gràcies. A favor de la moció 21 i en contra de la 22 i la 23. Sí.